la primera part, igual Ronaldinho. Recordem dos o tres xuts seus. I aquesta segona part, que de moment fa molt poc, ha quin començat, dribbling però, de Ronaldinho. Però el Barça... Oh! El que acaba de fer Ronaldinho! Increïble aquest dribbling de Ronaldinho! Quina meravella! Màgia! Brutal, Ronaldinho! Espectacular la presència de públic, amb 50.000 persones, pràcticament omples la majoria de camps de la Lliga Espanyola i molts dels equips importants del futbol europeu, equips que juguen la Champions i que no tenen... doncs ni a la primera part, igual Ronaldinho, recordem dos o tres xuts seus, i aquesta segona part, que de moment fa molt poc, quin dribbling de Ronaldinho, però el Barça... El que acaba de fer Ronaldinho, increïble aquest dribbling de Ronaldinho, quina meravella, màgia, brutal, Ronaldinho. Espectacular la presència de públic, amb 50.000 persones, pràcticament omples la majoria de camps de la Lliga Espanyola i molt